Passem al punt número 5, que és donar compte del decret de l'aprovació i liquidació del pressupost general de 2012, informe d'intervenció sobre compliment d'estabilitat pressupostària SEC 95 i aprovació del reconeixement de crèdit OPA amb càrrec al pressupost general de 2013. Es tracta de donar compte de la liquidació del pressupost del 2013, de vegades ja els números i que té un romanent de tresoreria final de 1.746.798 euros. Els regidors tenen còpia de quina és la liquidació. Dic que també s'acompanya en el mateix punt l'aprovació i, per tant, donar compte del compliment de l'estabilitat pressupostària del nostre Ajuntament i, per l'altra, l'aprovació de l'operació d'aplicació de l'any 2012 en càrrec al 2013. Alguna intervenció? Sí, bé, jo simplement ressaltar que aquest romanent de tresoreria que estàs parlant de sobre l'operatiu ve donat pel préstec que van sol·licitar a l'ICO pel tema del pagament dels proveïdors i també concretar que aquests diners que tenim no poden anar a cap altra cosa que no sigui l'amortització de deute. M'atreviria a dir que si no hagués sigut exactament per aquest concepte el romanent seria negatiu. De totes maneres, nosaltres ja hem votat en contra dels pressupostos del 2012 i per tant també anem a votar en contra d'aquesta llei. Sí. M'està mirant el stock i en el que és l'informe d'intervenció de data 7 de març diu que tant l'Ajuntament d'Ondara com les societats Timon i FIMA tenen una estabilitat pressupostària positiva de 121.305. Jo el dia que vaig tenir la reunió de la comissió informativa i després al Sant de m'havia quedat amb el secretari perquè m'explicara un poc tot això perquè tampoc no ho tenia molt clar. Ell m'explica el que és el tema de l'OPA, no? Que realment són factures, que no es poden passar perquè ja està cobert el pressupost d'aquest any, que guarden, considerem el que això, per a passar tots els pressupost de l'any. I que estava en el C400, per aquí jo pugui mirar-lo. Clar, quan jo veig el resum de l'estat de consideració de Timon i Sigma, entrava també que hi ha en ajust 413 pendents d'aplicar 180.480,88. No s'entén que és el mateix. Què és això? El compte 413 és de la instrucció de comptabilitat d'administracions locals. Els comptes de Timon i Sigma són comptes de mercantils, no té res que veure. Pendent d'aplicar. No, però és que és de comptabilitat mercantil, està aplicat al pressupost de la seva comptabilitat. És de la instrucció de comptabilitat d'administració local. I que dels 128.000 si realment haguem pogut pagar aquestes factures no serien 128.000, ens quedaríem amb 80 o 90 que no tenien. Però ja després mirant, nosaltres sí que voldríem, encara que no vam aprovar els pressupostos, voldríem haver aprovat la liquidació del pressupost de l'any 2012. Però en data 16 d'abril vam demanar que ens donés autorització per a veure les factures de Timon i Sigma. En cas no esperem que ens autoritze. Jo suposo que demà ja ha passat el ple rebrem l'autorització per anar a les factures. De moment no ho puc. Per tant, si no veig aquesta documentació, no ho podem. I dels 48.000 euros és els que ens queda en OPEs. Però sí que hi ha alguna cosa que voldríem 48.976. Trobem unes factures de TAS de 16.756 euros, que suposem que són tot el mobiliari que s'ha posat en el segon pis. 16.000 euros. Quan es van prendre els pressupostos, jo recordo que el meu grup va dir que en el tema d'Iberdrola sempre estaven tirant per baix des d'aquells 4 anys i que això distorsionava el pressupost i no ens pareixia real. I ara, de nou, una factura de 11.687 que no ha pogut passar perquè ja s'ha acabat la partida pressupostària. Trobem una altra factura que ens estranyem que en l'Ajuntament facin factures on no hi hagi conceptes de què és, perquè si fos de 200 euros i de 100 euros, tampoc. De 4.537 de JFM SOI, il·luminació SL, treballs d'auditori municipal,
Està signat per l'S. Vicent, el regidor d'Agricultura, per tant, de manera per que no sigui si no ho saps, i si ho saps no diu a què es deu aquesta factura que està pendent de pagament. No sabien que en tot el que havia passat a los adoquins s'havia tingut que buscar empreses de fora per arreglar això. Fem una factura de Global Scap de 980 euros per mano d'obra nocturna i mano d'obra diurna, no sé cosa. 980 euros. Això no ho feia la privada. Ja mirat este despilfarre de 16.000 euros de mobiliari per a la segona planta. Estem mirant també el llistat i he trobat Vitusa, Ventanals a compte 14.000 euros, Hermanos Hernández Pintura, segona planta 13.973, Eugenio García, Cortines Venecianes, 3.139, no sé. Ja, lo que està semblant d'ells és que hi ha un despilfarro que ningú pareix que controle què està passant. I després l'últim són les factures de publicitat. Les províncies, 771. Una altra de les províncies, 135. Una altra de les províncies, 771. Una altra de la SER, 907. Una altra de la SER, 907. Una altra de Marina Alta, 894. Vull dir que per aplicar el càrrec del pressupost del 2013 en publicitat ja soles tenim 3.494 en 48 euros. Algú de vosaltres s'ha parat a mirar què s'ha gastat en publicitat durant l'any 2012? Què s'ha gastat? Teniu una xifra aproximada? Jo vos la diré, perquè jo sí que m'ha parat a mirar-ho. 84.739, segurament me n'hauré deixat. Si no li sumes 3.000 estos, que no sé quants estan inclosos o no. Si no seria un 88.000. Jo no sé vosaltres què penseu, però jo sé que hi ha moltes famílies que 907 euros passen al mes i que estalvien moltíssim per a poder pagar els impostos municipals. I em pareix una burla que es paguen 907 euros per 15 cunyes emitides durant el mes de desembre. En aquests moments que està la publicitat és perfectament per les noves tecnologies. Tot el món s'entera, si entra a internet i si posem una pàgina web que cal. Caldrà que no sé tan fines i fulles que van aquí a la quan hi ha tantes famílies que estan passant pel mal. A mi em dol i considero que esteu despilfarrant els diners de tots els homes. No anem a aprovar això al pressupost, no ho van aprovar els pressupostos, però ara que estic veient què s'ho ha gastat aquest any, menys encara. Estic segura que en els vostres diners no faríeu això. Sí. Bé, dir que està clar que els grups de l'oposició sempre tenim que dir allò que consideren per a poder manifestar que s'està treballant, controlant i gestionant, intentant fer creure que es fa una política de control al govern, però lamentablement el punt que aprovem avui en aquests moments, com és la liquidació del pressupost, els informes d'intervenció sobre l'estabilitat pressupostària i la proposta d'aprovació d'OPEs, és algo molt més del que diu, però molt més. Per començar et diré que els 84.732 és fals, totalment fals. I m'agradaria que repetires la xifra per a tindre la tos ben clara, per a poder-te rebatir i tindre els números i poder-te desacreditar el que acabes de dir. Tot el relacionat de publicitat és fals, que ens gastem 84.732 euros. En el pròxim ple hi haurà un punt on debatirem directament, on debatirem realment el que ens gastem en publicitat. I veuràs el que t'has passat. I veuràs el que t'has passat. Dir-te que equipar unes instal·lacions com ha sigut de la planta segona, que tu cregues que podem gastar més en mobles o menys en mobles, més en cortines o menys en cortines, parlar sense conèixer les instal·lacions, potser també es parlarà antes d'hora. El més normal seria conèixer les instal·lacions i una volta que conèixer les instal·lacions, després parlar. Però clar, ens agrada sempre fer la publicitat antes. El que ens gastem, el que no ens gastem. Però bueno, és una manera de fer política. Jo em faig un altre. En la teva època de regidor te'n gastaves unes coses. Ja ho parlarem algun dia. Després m'agradaria que rectificares quan parles d'empreses forànies que venen a treballar. L'empresa que ha fet la reparació dels adoquins és una empresa local.
una empresa del poble, que gent del poble. Una empresa de fora. Una empresa d'Ondara, que paga els impostos en Ondara i que el personal treballa i viu a Ondara. Jo he dit fora de l'Ajuntament, perquè pensava que això pagava la brigada. No, has dit de fora d'Ondara. No has dit de fora de l'Ajuntament. Això no paga la brigada. Esa es una segunda pregunta. La dirección de la perdona, luego las cafés. Deixa'm parlar a mi, després parles tu. Diguem-me mentirosa. Quan acabe jo, no ho repetisses, deixa'm acabar a mi. Jo t'estic dient que tu has dit que és una empresa de fora. I que a més m'has dit que tenia que fer la brigada. I aquesta empresa va contractar un dia que van tindre molts problemes, per pluja, com han tingut en aquests 2 o 3 dies, en el qual la brigada no donava abast. I va contractar una empresa. I ja està. Perquè pugui ajudar a la brigada, com han fet en altres ocasions en empreses del poble, com és algo normal i lògic. Per tant, això es té que pagar. I això, si mires la partida, va en càrrec a l'empresa constructora responsable de l'obra. No va en càrrec a l'Ajuntament. Però clar, antes de preguntar, és més fàcil fer el que tu dius. No estàs preguntant, m'estàs afirmant. En les teves declaracions has afirmat el que has dit. No has preguntat res. Has dit tot el que volies dir, tot el que t'agrada dir, sense preguntar. I el normal és que primer preguntes. I segurament quan tinguis la contestació, la teva versió canviarà. Però no. Tu, allà ho dius, pareix que tinguis tota la raó del món i resulta que de totes les coses que has dit, el 99,9% són mentires. Sí. Demostrat com vulguis. Demostrat com vulguis. Com vulguis te demostraré. Començant per 84.000 euros per l'any passat, no sé si el 900%. No gens, ja t'ho dic. Però nosaltres sí que ho pensarem a la nostra cosa. Clar que ho pensareu, però penja factura a factura, eh? Factura a factura. I veuràs el que t'has parlat. Per tant, torno a insistir-te, parlar de 5 punts que has dit sobre un pressupost de prop de 8 milions d'euros respecte que malgastem els diners, i penso que si mires les xifres estem parlant que tenim un remanent positiu que ve donat, com bé ha dit Josep Carles, perquè s'incorpora a l'operació del decret de Rajoy. Però que si no s'havia incorporat i no es descontara la part que tenim de 712.000 euros de devolucions, estaríem parlant d'un remanent positiu de 181.000 euros. Estaríem parlant d'això. El que passa és que, clar, aquesta xifra per nosaltres no anem a dir-la. No aneu a dir-la. Per què? Perquè no us interessa. Perquè no us interessa, però jo sí que puc dir-la. I per tant, el remanent positiu i el 2013, que serà un any on s'incorporaran altes de l'IBI que hem tingut que tornar o aplicar la devolució el 2012, les veurem afectar al 2013. Per tant, els números poden dir conforme vulguem, però són els que són. Són els que són. I el més important, complim l'estabilitat pressupostària. I saps per què la complim? Perquè ingressem, no pressupostem, ingressem més que gastem. Per això complim l'estabilitat pressupostària. Això és el que vol dir complir l'estabilitat pressupostària. I penso que t'hem explicat ja el que dic. Alguna intervenció més? No, simplement puntualitzar. O sigui, el saldo seria negatiu. Quan vosaltres ho tenim com a saldo de dubtós cobrament, jo penso que el normal és això, és el que heu fet ara. Això és el normal. El saldo de dubtós cobrament, per la vostra informació, no és un import que no vagis a cobrar, sinó que la pròpia llei t'obliga a que quan tens un pendent de cobrament que s'excedís d'un període, la llei mateixa t'obliga que ho poses com a dubtós cobrament. Si no el posares, que no vol dir que no m'ha cobrat, tindries aquest remanent positiu. Però em referís a que estos números serien... No, estos números són de l'interventor 1.546.000 euros. Aquests són els números. Si entrem, tant van en estos com a tres. Des de casa, des de Xina. Allà podem estar cada un d'aquests números. Però si posem a l'informe d'interventor, és 1.000 euros. Que jo no m'agrada a ell, no m'agrada a ell perquè sé el que t'ho he dit i te dono la raó en aquest sentit. Però no vull que em doni el teu número, si no vols que anem al meu. Passem a la votació.